de Carmelina Sánchez Cutillas, un dels poemes més curtets i dels que més m'agraden. Vaig a recitar-vos-lo en el vostre permís, si no me passe, i es diu Per a guiar-te. Per si un dia es trobem i he de contar-te que tinc un camp de blat ple de roselles, esmol els crits i deixe les paraules al prodigi de la veu. Tot enllistat, la casa emblanquinada, la porta i finestres obertes a la gent, tot agranat, els llençols canviats, l'arròs a taula a punt d'escudellar, i jo, flama en la nit per a guiar-te. Un bes molt gran i gràcies. Gràcies a tots.